Martorelles ha donat el tret de sortida de la campanya de Nadal amb la tradicional encesa de llums. Aquest any, però, amb una gran novetat, un espectacle per poder encendre els llums amb l'ajuda de tota la ciutadania. El pati de la Masia de Carrencà s'ha omplert de famílies per donar la benvinguda al Nadal. La companyia Believe Teatre ha estat l'encarregada de portar la màgia del Nadal al municipi, amb el seu espectacle de dansa, malabars i, sobretot, llum. Amb una posada en escena on el blanc i la purpurina ha tingut molt protagonisme, han necessitat de l'ajuda de tots els infants per aconseguir que aquest encanteri... Els elfs de la llum han arribat per portar a Martorelles la felicitat. Els llums tots junts encendrem i així la màgia del Nadal cridarem! funcioni. Però perquè això passés, s'ha necessitat tota la màgia dels nens de Martorelles, que amb una gran rotllana han fet el compte enrere després de superar tots els jocs que els han proposat. 3, 2, 1, agafem les mans! 0! D'aquesta manera, el gran arbre de Nadal del pati de la Masia, així com tots els llums del poble, s'han encès amb una proposta nova que ha estat un èxit. S'han reunit moltíssimes persones, és el primer any que ho fem, estem molt contents de l'acollida que hi ha hagut entre la població i d'això de fer caliu, fer poble i de que tothom s'hagi pogut reunir aquí això a l'inici de les festes d'enguany. Una encesa de llums que ha anat acompanyada d'una xocolatada per tothom, que alhora ha estat solidari a favor de Palestina. Una manera d'entrar en calor en una tarda freda en la qual la màgia del Nadal ha arribat, ara sí, a Martorelles.